Esteu escoltant Catalunya Religió. Som dijous 12 de gener de 2023 i esteu escoltant la rebotiga de Catalunya Religió, aquest espai de tertúlia i comentari de l'actualitat amb els periodistes i col·laboradors de la nostra redacció. Saludem en Jordi Llisterri i Roger Vilaclara. Com anem? Bon any! Hola, bon any! Déu vos guard! Tenim avui també convidat especial, ens acompanya l'Antoni Batista, autor del llibre Els portaveus de Déu, de l'editorial Fragmenta. Antoni, com estàs? Bon dia, doncs molt content d'estar amb vosaltres, amb gent que entén del tema que jo he escrit, probablement més que jo mateix. Ara en parlarem tot seguit. Que sí, contradirem el primer que ha dit a Walter. Oh, malament. Important aquí l'Antoni Batista perquè ens expliqui, periodista, comunicòleg, músic també, i que durant molts anys has anat seguint el conflicte basc i d'altres conflictes, i ara escrius sobre els evangelistes. En parlarem de seguida, perquè acabes de publicar aquest llibre en Fragmenta, Els portaveus de Déu. L'actualitat aquests dies de Nadal ha estat marcada, evidentment, com sabeu tots, per la mort del papa emèrit, Benet XVI, i, evidentment, és espai aquí perquè puguem comentar una mica com s'ha seguit, no?, mediàticament, i quins ressons ha tingut. Però ja engeguem la conversa. No sé, Antoni, què et va portar a parlar dels evangelistes i una mica del poder comunicatiu, no?, que té l'Evangeli? A mi no em constava que hi hagués un estudi dels evangelis des del punt de vista de la teoria de la comunicació. És possible que hi sigui perquè no som novetat amb gairebé res, però les ciències de la comunicació són una disciplina relativament nova, 50 anys, com a molt, ens remuntem a Roland Barthes, a Umberto Eco, que han estat contemporanis nostres fins fa 4 dies. Llavors, els evangelis, evidentment, han estat font d'estudis teològics i de moltíssima categoria, però des del punt de vista de la comunicació, a mi no em constava, i a més jo conec bé els evangelis, el Nou Testament és el llibre que he llegit més vegades, i em semblava un fet, a banda del fet religiós evident, un fet importantíssim o interessantíssim des del punt de vista de la comunicació. I a partir d'aquí, fa molts anys, no és un llibre que hagi fet en un any, en aquest país fas un llibre per any i t'acusen de que fas un llibre per any. Bueno, bé, no és un llibre que hagi fet en un any, m'ha costat més de 20 anys des que em vaig posar amb aquest tema i no m'enrotllo més, però quan m'hi vaig posar, el primer que vaig sentir necessitat per mi mateix és de traduir l'Evangeli de Joan jo mateix del grec al català i per la versió castellana, buscant també els registres castellans. Sí. Un comunicòleg ha de començar per la sintàctica. La sintàctica comença per la llengua. I jo veia que la llengua de les traduccions, al meu entendre, podia ser més acurada. Jo no dic que no sigui fidel o no fidel, però a vegades sí que ha sigut tributària. Les traduccions dels evangelis han sigut tributaris del moment polític i de la dogmàtica del moment. Aleshores, jo he fet una cosa absolutament escèptica, semiòtica. Bé, ja he parlat molt. Jordi, tu dimarts va ser a la presentació que se'n va fer una mica de, no?, estona, tertúlia, que convocava l'Observatori de Comunicació, Religió i Cultura a Blanquerna, i vau poder intercanviar opinions. Tot i que la presentació grossa, ara no tinc la data davant, és el dia 25. Sí, serà el 25 de gener a la llibreria Ona de Barcelona. Exacte, que més no només hi haurà l'autor, hi ha el Xavier Grasset i la Lluïsa... Maria Tallés. Que és la que ha intervingut també en l'edició, sinó que a més el Toni farà un concert de piano, que ja serà una presentació... Un petit concert, perquè... I a més en el targetó hi ha l'agenda de Catalunya Religió que podeu veure a l'acte i ha anunciat el programa, és un programa molt, molt interessant, però bueno, avui ens sap greu, però no parlarem de música. Bueno,
A veure, hi ha un petit problema, que és que aquest llibre, com que està tenint certament repercussió i diversos mitjans estan sortint parlant del llibre i les presentacions, suposo que estem en el problema en què deu explicar, i de la seva vegada, 253. El mateix a tot arreu, no? Per tant, i com que una mica jo recollíem amb la crònica que vam fer de l'acte que hi va haver banquear-ne el dilluns, doncs ja crec que no amb ganes de no fer-te repetir una mica el mateix. I faig un salt ja, i vaig veure més directament el comentari. És a dir, jo crec que és un llibre molt sorprenent, sorprenent per la forma i la idea de fons aquesta, doncs, de traslladar una sèrie d'eines de treball que tenim els periodistes, traslladar-les a l'hora d'enfrontar-se, en el bon sentit de la paraula, amb els evangelis, o de confrontar-se amb els evangelis, o sigui, això és molt atrevit. Hi ha les dues primeres parts, que fins i tot diria que en algun punt són molt denses i dures, i gairebé diria que el llibre té tres parts, és a dir, tot el tema del tres i la Trinitat i tot això, que suposo que també hi jugues, i jo crec que fins i tot la primera i la segona part són una part iniciàtica per arribar a la tercera, que és jo crec que és el gruix del llibre. I vaig a la tercera per plantejar, hi ha una pregunta, que és, no desvetllarem el final del llibre, seria molt lleig, en algunes altres intervencions una mica ho has comentat, però una mica la impressió és que et posen en terrenys molt pantanosos. Bueno, quan et poses en la teologia, jo crec que és un terreny que pot ser pantanós per definició. Jo dic a vegades, no sempre, que la teologia permet una especulació infinita. No, pot ser infinita, no, però que la teologia especula molt. Diguem que no té límit l'especulació teològica. Llavors, esclar, jo em poso en un tema que és molt delicat, perquè no tant pel fet històric o per Jesús, com perquè pot interferir en creences íntimes de les persones. Aleshores, per salvar els pantans, jo que la mesura de salvament, diguem, ha sigut fer-ho el més respectuós, o sigui, acostar-me a un tema el més respectuosament possible. I, bueno, no sé si me n'he sortit, però la voluntat de respecte absolut, fins i tot per totes les religions que surten, perquè jo parlo bastant dels jueus, evidentment, no pots fer un estudi de Jesús sense parlar dels jueus. Jo crec que aquest respecte em permet navegar pels pantans amb una certa garantia. I després hi ha el tema de la ciència, que jo crec que la ciència és escèptica i antisèptica, i llavors jo abordo un tema, jo circundo el tema, no ho explico des de dins, no sóc un teòleg ni el meu llibre és un llibre teològic, és una aportació que circunda la teologia i pot fer una aportació des de fora, no pretenc, és un llibre, ho dic a les primeres pàgines, jo he de ser necessàriament intel·lectualment modest, perquè el tema és el tema em supera. Que en aquest sentit, potser encara és molt prematur, però a nivell de reaccions, i parlo tant de reaccions del món més ortodox o més expert, sense ser ortodox, però ser expert en dir, escolta, Toni, és que això porta lloc ara que hem descosat, com des del món que té el Toni Batista, expert en beta i tot això, i periodista i professor de comunicació, i diu, ara aquest senyor que s'embolica amb aquests temes, ja es fa gran i ja es veu en l'altre món i ja per això se'n va amb la teologia. No? No, aquesta podria ser una interpretació, però com que jo fa més de 20 anys que estic en això, per tant, si és així, fa 20 anys que m'estic moint, però bueno, o estic ressuscitant, que m'agrada més la idea de el traspassar en català és molt bonic. La paraula traspassar, en comptes de morir, tu traspasses, és una expressió fantàstica. Aquí hi ha dues preguntes. Una, com ha reaccionat l'entorn, i bueno, jo no sóc de l'entorn, evidentment, jo vinc del món del periodisme en situacions de conflictes, i clar, jo he tractat ETA, he tractat sobretot la resistència antifranquista i la música, són les tres potes de la meva del meu periodisme de vida pública, anem a això. Però jo tinc un periodisme més, vull dir, tinc un vessant
professional que ha estat més privat, però que per privat no vol dir que no hi hagi estat, que és el meu vessant acadèmic. Clar, jo fa 20 anys que vaig fer el doctorat, em vaig doctorar de la Universitat Autònoma i, és clar, des de la tesina a la tesi i no sé quants papers de recerca acadèmica, clar, aquesta part meva de comunicòleg no vol dir que no hi fos, vol dir que no us coneixia. I jo crec que aquí el que surt és el vessant desconegut del comunicòleg. L'entorn religiós, diguem, m'ha rebut molt bé, tot i ser això, un advenedís en aquesta qüestió. És a dir, que jo he escrit un llibre sobre religió, que és Montserrat, que és sobre Montserrat, els misteris de la muntanya sagrada, el qual n'estic content, perquè jo quan abordo un tema d'aquests tipus... I encara et deixen tornar a Montserrat. Sí, em deixen tornar i em deixen tocar l'orgue. Bueno, la veritat és que fa bastants anys suposo que em deixarien tocar l'orgue, però quan hi havia el Pare Cassià, que era el meu interlocutor, doncs, que més veia la música, bueno, tocava amb l'orgue. Bueno, a mi m'ha rebut, he estat ben rebut en el món diguem-ne, catòlic, cristià. Jo vaig passar els originals abans de publicar-los per als teòlegs. I anava, diguem que anava amb xarxa, no m'he tirat al buit. I el meu entorn sí que ho ha trobat més sorprenent que això. Una persona, sobretot, coneguda pel tema del conflicte basc i els meus estudis de la repressió, i fins i tot no tan conegut pel tema musical, doncs que faci aquest llibre. Però llavors jo he d'explicar tot això. També ja entenc que hi ha un factor que cal valorar i que és important, que és que gent no del món de la colla, diguem, doncs també es posi amb això, que també permet obrir el debat i el diàleg amb entorns o sectors que potser avui ja no se'l plantegen ni forma part del discurs, diguem, general del país. Bueno, una de les coses que jo voldria aportar a partir d'aquest estudi meu de comunicació és que, si bé el llenguatge... Això no ho he dit. Ara tenim l'escriure. Sí, això mateix. Si bé el missatge religiós és transcendent i pot ser etern, les maneres semàntiques, o sigui, les paraules que s'hi refereixen, a vegades poden estar obsoletes. És a dir, les paraules es queden curtes des de la modernitat. Estem fent servir a vegades llenguatges molt antics i allò de que diu el Benet XVI, precisament, de la contemporaneïtat dels evangelis, la permanent contemporaneïtat dels evangelis, és a dir, que van actuals al segle I, al segle XV i són actuals avui. Jo crec que per fer-los més actuals caldria una renovació del llenguatge. No vull donar lliçons a ningú. Vull dir que si es renova el llenguatge, probablement el missatge cristià o el missatge espiritual des de la cultura cristiana arribarà a gent que és molt repetània. Però clar, per exemple, les paraules de Jesús, tot el llenguatge és un llenguatge agrícola. Sí, bueno, i pescador. I el món tecnològic, que ara és el que marca, diguem-ne. No? Jo crec que hem de buscar significats nous a paraules antigues. Això ja ho estem fent. Fixa't, la navegació és un tema que conec bastant bé perquè la meva dona és doctora en nàutica i ha navegat molts anys i pilot de la Marina Mercant, i doncs conec bastant el tema del llenguatge nàutic. El tema del llenguatge nàutic és el primer transport, diguem-ne, interfronterer que anava lluny. Però el llenguatge nàutic se'l copien els avions. Els avions tenen aeroports, per dir alguna cosa. Llavors, els llenguatges, a vegades llenguatges vells s'adapten, bueno, a vegades no molt sovint, el mus és... Tothom li diu un mus amb un nano, amb una persona, diguem-ne, que ja ha nascut digital, i el mus és el ratolí de l'ordinador i no han vist mai un ratolí autèntic, no? El PC, a la meva època, jo m'evitava el suc, o sigui, era el Partit Comunista i ara és el personal computer. Aleshores, jo crec que el tema de la religió
Doncs aquí, aquella cita del Pau Riba, que sí que l'he fet, era que tu creus en Déu, Pau, el Pau Riba era un home, bueno, musicalment i poèticament, jo crec que molt, molt genial, però era això que en diem, entre cometes, un penjant, no? Diguem, un tio com el Pau Riba que digui que creu en Déu i pregunten si creu en Déu, i diu sí, diu, jo crec que en Déu. I llavors diu, bueno, diu, que hi ha alguna cosa que la transcendència diu, la paraula Déu pot estar desgastada per començar, per certa gent, però en canvi si ho anomena transcendència metafísica i tal, doncs arribaran al mateix missatge que si li diguessin Déu, però no se sentiran incòmodes davant del fet. O sigui, jo crec que el llenguatge, una mica el llenguatge condiciona, i això forma part, ho dic perquè això forma part del meu estudi, que he començat pel llenguatge. Molt sovint aquí en el podcast i quan hem parlat a la redacció de... Vaja, hem afrontat, diguéssim, moltes realitats, no?, de gent que està compromesa en comunitats, projectes. Acabem sempre topant amb el llenguatge, no?, i amb aquesta necessitat de renovar, justament, que ara comentàveu. Pensava... I aquell llibre que he començat parlant de teologia, no?, i que a vegades és una mica pantanós, no?, el territori d'aquest complex en el que una mica tot és possible, no?, i amb les paraules pots arribar a construir i justificar qualsevol cosa. I aquell llibre del Runner, els fonaments de la fe cristiana, em sembla que es diu, no?, que en alguna ocasió diu, amb la teologia ho hem aconseguit sostenir tot, no? I de vegades amb les paraules traïm el missatge que hi ha de fons, no? Efectivament. I bueno, no sé si, sí. Jordi, quan deies a l'inici, no?, que et semblava que hi havia algunes, no?, de les descripcions d'aquesta tercera part del llibre, que no he tingut encara ocasió de llegir, però que llegiré de seguida, d'aquest terreny pantanós o si és possible, potser la pregunta seria més aviat si des del periodisme, no?, que anem a buscar allò concret, no?, que anem a buscar les fonts, que en queda del missatge, no?, que transmet Jesús, en què és concret, què has trobat o descobert fent aquest llibre, no? Més essencial, vull dir, que amb què et quedes? Bueno, em quedo amb el missatge de màxima humanitat, de màxima generositat i de llibertat de consciència. Em quedo amb moltes més coses, però i periodísticament o comunicativament em quedo, això sí que no em veig obligat a repetir-ho, però és que em sembla un fet excepcional des del punt de vista de la comunicació, que quatre persones, quatre narradors, els evangelistes, escriguin d'un nom mateix home durant 3 anys, provats històricament, és a dir, això és una versió contrastada, bueno, això Jordi ho va dir bé, és una versió contrastada per Perdó. Quatre, no per dos, que és el que els codis deontològics dels periodistes ens diuen, no? Vostè, si vol donar una notícia, contrasti almenys en 2 fonts, però és que aquí són 4. Que es contrasta. Fet que avui ha saltat pels aires. De... No, sí, totalment. Sí, no. Ara voldria fer una pregunta en Jordi. No és habitual, quan tenim un convidat que ens preguntem entre nosaltres, però... No, això és molt bé. Fa molts anys que ens coneixem. Era terrible. M'ha vingut... Vull donar les gràcies per una cosa. Sí, no, és que m'ha vingut al cap. Dic, segurament el Jordi l'hauria escrit diferent, però Jordi, pot ser que aquest sigui un llibre que t'hauria agradat escriure tu? Bueno, aquí m'estàs... A veure... Vaig ha passat per davant. No, hi ha una cosa d'aquest llibre, i s'ha dit en diversos moments, i tenint el Toni davant, es pot dir sense posar-se vermell, perquè és així. Una de les coses importants d'aquest llibre és que està escrit per una persona que el podem definir com un erudit. És a dir, hi ha unes connexions, això es va comentar el dilluns a la presentació, però és que és una obvietat, és a dir, hi ha unes connexions en el món cultural, en el món científic, és a dir, algú que ha llegit, que està documentat, que... i això, ara exagerant allò que es diu, és un home renaixentista d'aquests que... Sí, es pot arribar a dir perquè és així, t'ho han dit més d'una vegada i tampoc t'ha de posar vermell, no. I és una qüestió de dir, escolta, al final... Són anys i hores d'haver llegit, d'haver treballat, d'haver estudiat, més enllà d'evidentment les capacitats innates que té cadascú. I per tant és un llibre que difícilment pot fer una altra persona,
Perquè parlem molt de periodisme i, evidentment, és un llibre fet per un periodista, però el Toni aporta més enllà del que és un periodista, i en aquest sentit de cultural. I quan, per exemple, ens fa comparacions o fa algunes incursions en comentaris del món musical, i és una persona que sap tocar l'orgue, és que, clar, ja... O sigui, és, per dir-ho d'alguna manera, és un altre nivell, i no és de dir que un no faria millor o l'altre pitjor, sinó que estem parlant de nivells i de plantejaments diferents. Segur que hi ha grans erudits en aquest món i gent molt culta i molt sàvia que podria fer molts bons llibres, però que possiblement no tindrien el que té el llibre de l'Antoni, que igual que he dit que és un llibre dur, és un llibre que pot llegir qualsevol persona que hagi llegit més de 3 llibres a la seva vida i tingui una mínima inquietud cultural. No necessites un doctorat en semiòtica per entendre el llibre. No. I també, mira, hi ha alguna part que també pot llegir més en diagonal, si no et convé, arribant al fons, igualment sense perdre't, diguem, o encara que no tinguis alguns inputs, diguem, més acadèmics, no et perds el contingut del llibre perquè està fet per un periodista. I aquí és on hi ha la clau de l'excepcionalitat d'aquest, diguem, deixem-ho dir així, producte. A veure, el de l'home renaixentista ho accepto en funció de que sóc molt gran ja, però els altres contactes em venen grans també. A veure, en aquest llibre que es diu Els portaveus de Déu, ho dic per allò, sí, per tecnologia radiofònica, per anar dient, per si algú diu, bueno, aquest llibre parla, no es diu Els portaveus de Déu. En aquest llibre, a veure, si jo he escrit 10 llibres d'ETA, i sense falses modèsties dec ser una autoritat en la matèria per el que he vist comparant a tots col·legues i els cursos i les universitats que em criden. Bueno, ara perquè el temps està molt més baix, però en el seu moment, en qualsevol moment que passava alguna cosa, primer que et trucaven era tu, tots els mitjans de Barcelona. Efectivament. Aleshores, jo, en aquest tema, diguem, sense falses modèsties, que anava bastant sobrat. Aleshores, m'era una mica igual. I bé, em relliscaven certes coses, però, bueno, John Kovitsky em va dedicar una pàgina 3 de l'ABC posant-me per ell que la tinc emmarcada al lavabo. Però, bueno, és un tema... Això és un mèrit, sí. Sí. Estava a llista de mèrit. Una pàgina sencera, i es titulava Toni. O sigui, l'ABC, pàgina 3. Bé, el Marc és més bo que l'article. Bueno, que vull dir que aquí jo anava tranquil i les opinions, evidentment, sempre t'enriqueixen, però... Segur. En aquest tema jo escolto molt les opinions, perquè si bé jo domino el tema de com estudiar això, els que opinen, com en Jordi, saben del tema més que jo. Aleshores, a mi això m'aporta moltes coses. Tinc les orelles en forma d'antena parabòlica. I en Jordi va dir una cosa que d'entrada ja hi havia un input que m'interessava. Deia, bueno, per llegir la tercera part, que és el, més o menys ha posat l'accent, jo necessito les dues parts anteriors. I llavors les dues parts anteriors resulta que són les més denses, les que potser... Bueno, pot la primera, per exemple, hi ha una dosis d'ironia, també. Sí, que la primera potser no, però la segona és un penyazo. Aleshores, la segona és un assaig, no és un paper, és una recerca pura i dura, o sigui, amb un comptador de paraules, bueno, i clar, jo imagina't per... Però no tant pel contingut, sinó pel llenguatge, Sí, sí. Però no, això que va dir ahir, doncs, per mi era important perquè d'alguna manera ja em donava una aprovat a com jo havia estructurat el llibre i com havia arribat a la tercera part, no? Llavors, això, va. I, bueno. Escolta, ens bé, queda molt poc sí. temps, hem deixat parlar el Roger, hem de parlar de Benet XVI, i jo tenia dues coses més a preguntar. No sé, Laura... Doncs, a preguntar del llibre? Sí. Ah. Doncs afanya't, perquè ens queda molt ràpid. De precisament la segona part, són molts detalls, però a mi em van cridar l'atenció. Hi ha una dada que surt, que és el tema dels espais on parlava Jesús. Sí. I Jesús no, principalment no parlava dintre els temples. No, estava a l'aire lliure. De fet, jo crec que ja es comenta sol si ho fem una translació. Ja sé que no podem fer presentisme, però la realitat era aquesta. És a dir, no he buscat la pàgina, perdoneu, però em sembla que era que més de la meitat... On the road, que jo cito Jack Kerouac. També per...
A veure, si tu estàs parlant de Jesús i cites el Jack Kerouac i la Generation, doncs és una manera d'entrar en la contemporaneïtat. I la segona cosa és que, això és més de la tercera part, però surt al llarg de tot el llibre, que jo crec que poses molt d'accent en algun moment amb el Jesús, i no només el Jesús, sinó també l'evangelista Joan, que no ha sortit el nom fins ara, però que evidentment és un dels personatges centrals del llibre, com el Jesús i l'evangelista com a perseguits. Que això també entenc que la teva experiència de seguiment de conflictes i això no és avier aquest accent amb la lectura dels evangelis. Sí, esclar, jo he vist que quines circumstàncies de context ens poden ajudar per context a entendre el text. I un és el que tu has dit, la itinerància, o sigui, Jesús parla de Roland, no?, sobretot. Però, bueno, després hi ha tots els temes de context i un dels contextos és que Jesús no va en polític. Jo sóc dels que sempre, quan el meu entorn d'esquerres em deia tot això de bueno, la teologia de l'alliberament, fins i tot el Camilo Torres, el Julio Gibarte, la Moli Violència Revolucionària, i jo sempre he mantingut que el missatge de Jesús no és un missatge polític. El que passa que en el seu moment era un incordi polític, Jesús, perquè, esclar, la seva vida comença amb el rei sicari a vegades matant nens perquè li pot sortir un rival. S'exilien per evitar això. Després se'n van a Galilea, fora de... En fi, té una vida de persecució que jo he conegut pel conflicte basc, però que jo vaig conèixer també en primera persona, perquè jo, clar, jo vaig militar la clandestinitat antifranquista. Llavors, coses de la vida de Jesús, de com es comportava anant amunt i avall i en quines condicions anava, me les puc explicar a través de les clandestinitats que jo he conegut. És a dir, Jesús és un personatge clandestí, tant clandestí que no sabien quina cara feia i que per això necessiten el petó de Judes, quan no el van a detenir perquè diu que jo li faci el petó és el que heu d'agafar, perquè no sabien quina cara feia. És a dir, el Sant Sopar és un sopar amb consignes. Mireu una persona que porta una somera amb una gerra, seguiu-ho, aneu al puesto. Jo he anat a cites clandestines més o menys amb sants i senyes, contrasenyes, segueixin baquet que no saps qui és i vas amb una casa que resulta que és o no és el Cenacle, jo dic que és una societat gastronòmica basca i en fi, que és la clandestinitat, tornant a la pregunta de en Jordi, la clandestinitat és un fet que també condiciona les maneres de, i les paràboles. A vegades són llenguatge que explica, tothom ho ha dit sempre, els llenguatges serveixen per explicar. Jo no m'ho crec tant que serveixin per explicar a la gent que no podia entendre massa, perquè la gent que seguia Jesús coneixia el judaïsme. Bueno, també és una forma de dir les coses d'una manera poètica, pensant que ell volia... Era molt conscient que Jesús el seu missatge sabia sobretot escrit més que el que deia, però també una manera de burlar les persecucions dels jueus i dels romans que tenia al món. Molt bé, doncs tota una colla d'ingredients que podem trobar, sí, en aquest llibre Els portaveus de Déu, d'Antoni Batista. Gràcies avui per estar aquí amb nosaltres i poder-ho compartir. De totes maneres, aprofitem que hi ets i et preguntem també per la mort del papa Benet XVI, que ha estat un dels grans esdeveniments de tancament d'any i també del mes de gener, tota la repercussió que ha tingut i com, no, com s'assenyalen o se subratllen alguns elements de la seva figura, quins us han sorprès, com heu viscut també a nivell comunicatiu, no? Com a comunicòleg, quina valoració en feu? Bueno, jo com a autor del llibre puc dir que com a autor del llibre Els portaveus de Déu puc dir que el llibre del papa Benet sobre Jesús m'ha servit, perquè he fet servir molt. Jo crec que el gran llibre sobre la vida de Jesús és el de l'Armand Puig. L'Armand Puig, sí. Molt útil. Per mi és el millor llibre. Que l'altre dia vaig descobrir que ja no es troba a les llibreries. Ah, no? No, és d'anar al llibreter de Vetlla. Jo tinc un aquí exemplar de la parròquia que algun dia he de tornar, però encara em resisteixo. L'han de reeditar, perquè jo crec que és de les millors biografies de Jesús, de les millors del món. Bé, llavors jo m'he basat en Berman, però també necessitava un, que és amic,
també necessitava un text canònic, diguem, i què millor text canònic que una biografia de Jesús escrita per un papa. Jo tinc molt respecte intel·lectual pel cardenal Ratzinger i pel papa Benet. Ho he llegit molt. Té un estudi, per exemple, sobre les paraules, que estudi semiòtic molt, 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 molt interessant. I, finalment, era un papa músic, un papa que tocava el piano. O sigui, la gent té interès, pot buscar el papa Benet piano i surten filmacions a YouTube on toca Bach i Mozart. O sigui, un home que llegia partitures i, la veritat, si vols arribar a la metafísica, la via més ràpida a la metafísica és la música. També és un tema recurrent, eh? Aquí a la rebotiga surt sovint que és una via d'expressió de tot això que se'ns escapa sovint, no? I que el llenguatge en paraules costa tant de definir. La música es transmet per baix, no té un missatge concret. Clar, jo quan... Tancat, no? És obert a boca. És obert i a cadascú, perquè a més és màgic, perquè és l'únic art que necessita un reproductor. Tu un Velázquez no vas allà i pintes un Velázquez. Si vols, el Bach em necessita a mi, o necessita la Maria Joan Pibes, o en fi, necessita algú que el toqui i el faci viu també en aquesta contemporaneïtat permanent similar a la de la religió. Jo he tocat orga, vinc això, 25 anys, a la parròquia de Torredembarra, que té un orga barroc, però l'any 1705, una joia organística del patrimoni de Catalunya, i jo tocant aquell orga, bueno, és quan he sentit els moments, digue-li, més iniciàtics de la meva vida. Ara m'agradaria escoltar també en Roger, que no, sí, no l'hem sentit encara. Roger, tu com ho has viscut tot això del papa? Aquests senyors grans i anem parlant i clar. No, és que ho he estat escoltant, però m'ha semblat molt interessant. El tema del papa l'hem anat seguint, no?, aquestes últimes setmanes, i la veritat és que ho comentàvem a la redacció, que clar, per mi també ha estat, no especial, però sí que al final jo no recordava l'enterrament d'un papa recentment, perquè també soc més jove i no el recordava, i per mi també ho he viscut una mica com a veure com era el funeral d'un papa, però també com amb aquesta diferenciació, no?, de que era un papa que ja no estava reinant i que qui s'ha acomiadat del papa ha estat un altre papa, el papa Francesc en aquest cas, i una mica amb aquesta idea de veure, recupero una mica com la idea del Jordi del seu article d'opinió, però sí que perquè realment a mi m'ha fet pensar, no?, que una mica el que hem vist és el funeral que voldria el papa Francesc, no?, o que potser el que ha passat doncs aquests dies és un punt d'inflexió amb els propers funerals que puguem veure d'un papa. De fet, és que per això ens queda just per una última pregunta, i com que el de la música m'interessa molt, però ens n'hem anat bastant de manet 16, i potser el que plantejava Laura, de com has vist la reacció que hi ha hagut o la no reacció, perquè tampoc... Clar, nosaltres vam veure la mort de Joan Pau II, que allò va ser durant un mes... No es parlava res més, com ho has viscut tu, com a observador. Jo, com a observador, he vist que el factor del que és emèrit, com ha dit ell, que ja no en regnava, ha fet que sigui un funeral més auster. O sigui, dintre de la gran... O sigui, hem de posar l'austeritat en relació a la palafernàlia del Vaticà. Molt alta, diguem. I a la plaça de Sant Pere del Vaticà. Sí, respecte a un enterrament d'un benedictí o d'un cartoixo, però respecte a la palafernàlia habitual del Vaticà, doncs és auster. Jo crec que s'ha fet el que s'havia de fer, ha tingut punts emotius i després les reaccions han sigut doncs això. Això de les religions, en general, concita que es facin veure els extrems de tots els costats, no? Vull dir, els extrems, i per exemple, l'anticlericalisme, en fi, jo reivindico un anticlericalisme català molt mostrat des de la CNT fins als nostres dies, doncs, bueno, han tret una sèrie de coses de si el papa Carca, si la pederàstia, tot això, en definitiva, la pederàstia
des del punt de vista de l'Església oficial, el que ha fet més per erradicar-la va ser ell. Aleshores, que l'acusin d'aquestes coses o de les joventuts hitlerianes de quan era jove. Bueno, aquí, sí. Si anem a mirar aquí qui va de Falange i després va militar el Partit Comunista, jo te'n puc dir uns quants. Vull dir, el Manuel Vázquez Montalbán escrivia en un diari del Movimiento, el Manuel Sacristán, intel·lectual marxista més important de la història d'Espanya, doncs bé, venia de Falange. Llavors, tu et trobes amb certes coses que t'hi porten, no va té la voluntat, sinó que ets molt jove i et posen en un lloc. Llavors, que l'hagin acusat de nazi per aquesta circumstància del seu moment m'ha semblat excessiu. Però, bueno, quan hi ha les creences pel mig i hi ha els excessos. Doncs moltes gràcies, Antoni Batista, per acompanyar-nos aquest dijous a la Rebotiga de Catalunya Religió. Esperem poder-nos tornar aviat, a veure aviat. Ha estat un plaer estar amb vosaltres, que, com he dit, més o menys abans coneixeu bé el tema i és un plaer aprendre també. Fins aviat. La resta no marxeu, que tenim més coses per revisar. Podríem fer una ullada, Roger, sí, als articles més llegits de la setmana. Doncs sí, aquesta setmana l'article més llegit ha estat l'article en què parlàvem de la mort de Lluís Magrinyà, exdirector del Servei Jesuït dels Refugiats i de la Cova de Manresa. En segon lloc hi tenim l'entrevista a Montserrat d'Amazon, en què parlàvem de la fe, religió i les xarxes socials. En tercer lloc hi tenim la mort del monjo de Poblet, Francesc Martínez Soria. En quart lloc hi tenim un article en què explicàvem què és la Setmana dels Barbuts i per què li diem així. I en cinquè lloc hi tenim l'article crònica que parlàvem del funeral del papa Benet XVI. Sí, des d'aquí donar el nostre condol, no?, a la comunitat dels jesuïtes. Pare Magrinyà havia estat provincial a Catalunya durant molts anys, també responsable del JRS a nivell internacional, fundador d'Intermón Oxfam, i els últims anys també havia estat, no?, aportant la part internacional de la Cova de Manresa, la va promoure ell també, no?, la Cova de Sant Ignasi. No, de fet, ha sigut uns dies de Nadal bastant complicats i durs en aquest sentit, perquè vam començar també amb una mort, potser que era més... Hi havia un procés més natural, diguem, de l'Oriol Tonyí, que també jesuïta i exdegà de la Facultat de Teologia, gran expert en l'Evangeli de Joan, que lligaria molt amb el tema que acabem de parlar, i el mossèn Fabró, de presons. Bueno, o sigui, ha sigut uns 15 dies de Nadal on, la veritat, cada dia tenies un disgust en aquest sentit. I evidentment, amb una altra dimensió més espiritual o més personal, el tema de la mort del Benet XVI. Però jo voldria parlar més dels vius, i com hem dit, ens queda poc temps, que el Roger ens expliqués l'entrevista a la Montserrat d'Amazon. Doncs sí, la veritat és que l'entrevista la vam fer ara farà unes setmanes i la veritat és que va ser una conversa molt distesa amb la Montserrat. Era una conversa que a mi ja des del principi em semblava molt interessant pel fet de que al final tenim la mateixa edat i podem compartir moltes coses. I... No com la gent que habitualment passa per Catalunya a la Vigil. Exacte. Que és veïna de la Garriga i va a missa a Llerona. Exacte. I per això em semblava molt interessant i realment de la conversa, i jo trobo que hi ha moltes, moltes coses de les que deia que donen per molta reflexió o per pensar, o que a mi, almenys també parlant amb l'Anna, que és l'altra persona que també ha editat l'entrevista i la vam fer conjuntament, que ens ha donat molt, molt de temes de parlar, de debat, de pensar en el que deia, no? I penso molt, que és molt interessant, però també és cert que el que tenia curiositat és per saber vosaltres què us havia cridat l'atenció de l'entrevista o amb què potser us havíeu quedat pel fet, no de que us digui persones grans, però sí de fer d'una altra generació. Tinc curiositat per saber què us ha cridat més l'atenció. És una conversa curiosa, és a dir, no em sorprèn perquè fa uns quants anys que la segueixo a xarxes socials, ja a Twitter concretament,
I, bé, de fet, no sé si està a altres llocs. Roger, té el perfils a Instagram i així? No. Sí, però el té privat, és a dir, no fa... Val, d'acord. No fa difusió. Sí. Ella és més coneguda pel Twitter. Sí. I té un punt de provocadora, no? I de... Entenc que ha creat com un personatge. El que m'ha sorprès és que digui que no vol encasellar-se amb el personatge, però, clar, és inevitable. És a dir, quan tu parles d'una certa manera i amb uns registres i... Bé, bueno, res, és una curiositat, eh? No pretén ni ser una crítica ni res, una cosa que em va venir al cap. Però bé, interessant. Jo crec que convenen veus que normalitzin el fet religiós, això ho hem defensat moltes vegades. Per tant, doncs, algú que digui que va a missa i que és una persona que té altres aficions i no és un bitxo raro, doncs també està bé. No? Una persona que parla de TZ, no ha escrit alguna vegada, no? El Núvol havia fet un article sobre la seva experiència en aquest àmbit, no? El fet de tenir un grup de confirmació en el seu moment, o... I té un llenguatge directe que és curiós. Jo crec que això és el que la fa també, no?, especial, o que fa que la gent potser se l'escolti. No sé, hi ha moltes coses, que diu. No sé, Jordi, ara tu si tens alguna cosa al cap. No, del concret, o sigui, jo insistiria en la reflexió aquesta de la potència comunicativa que té. És a dir, evidentment, has de tenir una cultura i haver llegit per poder dir coses interessants, però també hi ha un do innat que ja ho té indubtablement i que hi ha gent que sap, li surt del natural. És ràpida, sí, a més. A mi l'única cosa, i que és molt bo que hi hagi aquest tipus de personatge, sobretot aquesta frontera entre el món més eclesiàstic i el món civil, o sigui, això ja estic d'acord. A mi el que sí que de vegades em preocupa, sobretot en l'època que estem ara de la immediatesa, les xarxes socials, i sobretot estem parlant d'una persona que s'ha conegut sobretot a través de les xarxes socials i del món digital, és que es cremen molt ràpid. Quan hi ha una monja que un dia surt i fa una cosa tal durant un any, dos, tres, tot cada vegada que s'ha parlat alguna cosa es va parar en aquella monja. Després la monja desapareix, tia, no, ningú en parla mai més. O es crema, o comença a tenir la gent, els polaritza tant el personatge que acaba desdibuixat, no? I parlo d'una monja com d'un capellà determinat, o i parlo de casos que hem tingut aquí, però això passa en altres llocs del món. Llavors, com que tenim el problema que de vegades avui doncs el personatge, diguem, la persona catòlica és el contracultural i l'extemporani, que encara que ell no vulgui l'acabin convertint en una caricatura. I a mi, en el cas de la Montserrat, que veig un... Bueno, jo no vaig fer l'entrevista, va venir aquí i ens vam saludar un moment, però no hem tingut mai una conversa que pugui dir que la conec, però veig que la Montserrat és un personatge amb prou gruix, prou potent, i coses discutibles i altres que no, però que valdria la pena que diguem que no, que el tema mediàtic no ennuvolés la potència del personatge. Molt bé. Convidem, per tant, a llegir l'entrevista. La teniu a la web. Podeu clicar allà als més llegits, us apareixerà de seguida, Montserrat de Mesón. A més, amb aquest titular de què creia, diu, crec que faig més servei parlant de Jesús que de l'Església. Sí que és veritat que dins de l'entrevista parla més de l'Església que de Jesús, però perquè entenc que les preguntes van anar cap aquí, no? Però s'entén la idea de... Bueno, en fi, sí. I hi ha també aquesta reivindicació, doncs, que l'Església no la fa només la institució, sinó totes les, no? Tot el gruix, la comunitat de creients, i per tant que reivindica una mica també indirectament el paper del laicat, no? De la necessitat d'empoderar-se i de sortir a l'esfera pública i donar també la seva opinió. No, hi ha una cosa que fem quan acabem d'editar un text per penjar ja el definitiu a la web, que és que llavors la passant i vas traient, marcant frases que poden ser titulars o destacats, i pràcticament a cada pregunta te'n sortia un. Sí. És que, de fet, ho parlàvem també a la redacció un dia, amb el que també deies tu ara, Jordi, de la força comunicativa, que ell, és veritat que l'entrevista, qualsevol cosa que ens deia semblava quasi que em podies fer un tuit, o sigui, era com parlar tuitant, i realment era així, perquè hi ha moltes frases que podrien ser titulars o que ens servirien per fer un tuit a les nostres xarxes per promocionar aquest article. Però també és veritat que pel que em veu explicar i pel poc que vaig veure, malgrat, diguem, ser una persona famosa o coneguda, no és d'aquells personatges estirats. No, no era estirada. Vull dir,
No, perquè a veure, tampoc no és més coneguda. Però sí que és cert que, tot i així, té una part ambiciosa, perquè, bueno, de fet, a l'entrevista... Sí, diré... es queda curta, sí. Hi poseu. Ella ho diu, que ella el seu... Com... Tenia un pla, no?, quan va obrir el perfil a xarxes. Sí. Sorprenent. Que tenia tot previst, que no sé si això també forma part com d'aquest personatge que diu que no es vol convertir, però que en veritat... O sigui, al final sí, de sí, sí. Jo crec que una mica sí que ho deu ser, això. Sí, una mica d'ambivalitat, però bueno, sí. No, això fa que en parlem. Exacte. Molt bé, molt bé, molt bé. Ho ha aconseguit. Felicitats, Montserrat. Des d'aquí, no, i felicitats també als editors de l'entrevista, que diu que va estar 2 hores xerrant. 2 hores no, realment. Va ser 1 hora i mitja. Però... Bueno, déu-n'hi-do, déu-n'hi-do. Hi ha hagut feina, també hi ha hagut molta feina de retallar, i realment segueix sent molt llarga, això és una certesa, però sí. Es llegeix bé, es llegeix bé. Molt bé, escolteu, doncs, si us sembla, deixem aquí la rebotiga d'aquesta setmana. Gràcies per seguir-nos, escoltar-nos, per llegir-nos al web i a les xarxes i a tot arreu. I ens tornem a veure la setmana vinent, a escoltar. Gràcies, Jordi Llisterri, Roger Vilaclara, i s'acomiada també una servidora, Laura Mont. Fins aviat. A veure. Catalunya Religió.